El Mostra, òbviament, és un festival de cinema, però que busca potenciar el millor que té el territori, en aquest cas el Penedès. És a dir, unir, en aquest cas, el millor de dues entitats i alhora potenciar doncs, un element dinamitzador, fins i tot econòmic, de la nostra comarca, com són els vins i els caves. És un festival de cine tematitzat i per aquest motiu també únic, centrat en el vi i el cava. Aquesta arrencada ha sigut molt positiva, les dues edicions han estat prou exitoses per donar garanties d'una continuïtat d'un festival que vol consolidar-se i que no es pretén només a nivell local, sinó que es pretén esdevenir una activitat cultural important dintre del Penedès, important dintre l'àmbit vegueria Penedès fins i tot, i important també a nivell nacional, perquè no, entenent que és un festival monogràfic, que no n'hi ha d'altre a Catalunya i que no n'hi ha d'altre gairebé arreu de l'estat. Per tant, ens entenem que com un festival important dintre de la promoció de la cultura del vi, del cinema i de la cultura del cinema relacionada amb el vi, evidentment. Al contrari, l'objectiu és arribar a grans públics i per això, precisament, doncs, la idea de crear moltíssimes seccions amb les quals tothom hi tingui cabuda o tothom pugui ser espectador potencial de coses ben diverses. Secció competició, que és la secció collita, podríem dir que és la secció especialitzada que pròpiament parla de vins i caves, i secció per la qual doncs, estem treballant perquè també arribi gran públic fent una programació que inclogui doncs, des de ficció fins a documental, a promoció i que alhora doncs, trenqui una mica els estereotips del concepte més professionalitzat del sector. No? Això combinat amb altres seccions, com podria ser la secció Gran Reserva, que és pròpiament la secció de pel·lícules de gran format per a gran públic que es fan doncs, durant tots els dies del festival, en horari de prime time, doncs, sobre les 9 del vespre, per arribar a un públic potencial molt major. I per fer-ho, òbviament, doncs, ho fem en espais molt més grans, com poden ser doncs, sales de cine, o en aquest cas el Casal, a Vilafranca, per posar un exemple, que és, té un aforament de 500 persones, i que combinen molt bé i contrarresten una mica l'efecte contrari. És a dir, doncs, donem coneixement del festival amb pel·lícules doncs, que poden ser més o menys comercials, i alhora posem en coneixement la resta de l'oferta del festival, i d'aquesta manera, doncs, potser també fem que els públics es moguin entre sales i entre àmbits de programació. Festival, com molts festivals doncs, passen, doncs, hi ha dues o tres sales de cinema i en allà es desenvolupa tota l'activitat. No és així en el Festival Most, és especial per molts aspectes i aquest és un d'ells, no? La descentralització, que dona peu també a que la gent que no només d'aquí, sinó que s'apropa de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és un dels públics potencials que tenim i que hem d'anar a buscar clarament, vinguin aquí i descobreixin l'entorn territorial del Penedès, no només descobreixin l'entorn urbà de Vilafranca, sinó doncs, el paisatge que ens envolta, el paisatge de vinyes que ens envolta i que vagin a projeccions doncs, que es puguin desenvolupar a Sant Sadurní, que es puguin desenvolupar a diferents poblacions importants com poden ser Olèrdola, com poden ser Subirats, etc. I també, per què no, des de la primera edició, amb una clara voluntat que aquestes projeccions també arribin allà on realment s'origina tot, no? La causa una mica del festival, i són els cellers, no? la gent que elabora el vi i que té les vinyes al seu voltant. No? Com a matriu del projecte, doncs aquí val a dir la importància de la participació de les dues entitats mares, diguem-ho així, que són pròpiament el Museu de les Cultures del Vi de Catalunya, el Vinceum i Cineclub Vilafranca. No? Amb dues entitats, amb una proporció, per dir-ho en xifres, del 50%, doncs hi posen la seva representació a nivell de direcció institucional i, i representativa, fins i tot, com és el cas de Xavi aquí present, i també de finançament per una part sobre el tot. No? Això combinat amb l'aportació pública i l'aportació privada. O sigui, aquí hi ha un equilibri de forces, en certa manera, des de direcció fins a les aportacions, que fan que tingui un sentit pressupostari. És a dir, la manera de treballar doncs, és un equilibri entre el millor del que seria el llegat associatiu, la via de professionalització i alhora doncs, buscar els recursos doncs, del que tenim pròpiament del sector que suposem o entenem que és el que hauria d'estar interessat. Això, per bé i per malament, doncs, a vegades també provoca una feina de donar a conèixer el projecte. És a dir, una de les coses que estem picant pedra, i costa, i no ho dic en el mal sentit de la paraula, sinó perquè som conscients que costa donar aquest coneixement, és fer entendre i fer creure al sector vitivinícola que aquest és un festival que els pot beneficiar.
El que aconsegueix el festival, en definitiva, és una certa llibertat d'acció, en aquest sentit, dit malament, diguéssim, no estàs lligat sota cap gran institució o empresa, etc., que et marqui molt les directrius del festival. De moment, i entenem que ha de seguir sent així, el festival, des de l'equip directiu i, evidentment, traslladat després a l'equip de coordinació i d'execució del festival, encara tenim plena llibertat de poder programar el que creiem més oportú i el que creiem més interessant pel públic que ens ha de venir a veure. Jo crec que el que estem intentant abastar no és l'àrea de l'Alt Penedès, sinó és la gran àrea de la denominació d'origen penedès. Estem promovent el vi i el cava del nostre territori i, per tant, evidentment, per què no? Vilanova pot ser subseu o pot ser una de les seus del Festival Most, per què no Sitges pot ser una de les seus? Per què no podem fer una avançada del festival previ al mes de novembre per poder anunciar quins són els principals continguts de la nova edició del festival? Jo crec que aquests temes ja han aparegut en les reunions de direcció i en les reunions executives també, i que és un dels objectius claríssims d'expansió. I després hi ha una segona expansió a un nivell més d'àmbit nacional. Jo crec que ho estem aconseguint en el sentit que estem obtenint en les dues edicions, hem tingut una repercussió mediàtica important, si més no, en els mitjans de comunicació d'àmbit català, però jo crec que ens n'hem d'anar més enllà i hem de donar-nos a conèixer a nivell europeu.